saps què em fa pensar Què? tota aquesta zona tan màgica? Que seria molt xulo que ens inventéssim una història, no? Ens inventarem entre tots la història d'en Garrell. I pensarem, per exemple, que en Garrell era un nen molt trempat, molt eixerit, molt divertit i que li encantaven els contes. Cada nit, des de ben petitó, li demanava a la seva mare i al seu pare que li llegissin un conte per anar a dormir. Quan va fer 3 o 4 anys, va començar a explicar contes arreu. Se'ls inventava tots i tots li sortien rodons. Fantasia, imatges, tot. A tothom li encantava. Quan tenia 7 anys, més o menys, un dia rumiava a la seva habitació, mirant-se els contes. Tinc una idea, va pensar, i se'n va anar corrents a veure els seus 2 amics, la Jana i... digue'm un nom d'un amic. Joan. I en Joan. La Jana i en Joan. Va anar corrents i els hi va dir: he decidit que vull viure en un conte. La Jana i en Joan se'l van mirar amb una cara i li van dir: en un conte? Com has de viure en un conte? No es pot viure en un conte. No veus que no existeixen? I en Garrell els hi va dir: i tant que existeixen! La iaia llegida els té tots escrits en papers. I la Jana li va dir: home, sí, els té escrits, però els són plans i tu ets rodó, no hi cabràs en un conte. En Garrell, que no el necessitava pas que ningú li digués que les seves idees eren bones, se'n va anar cap a casa. I camí cap a casa pensava: potser el primer que hauria de decidir és a quin conte visc, no? Així que se'n va anar de pet cap a casa la iaia llegida. La iaia llegida era la iaia del poble que tenia tots els contes recollits a casa. Els havia escrit tots els que tothom coneix. Aviam, per exemple, quin conte coneixes, El Arlet? de les cabretes. El conte de les cabretes, el dels 3 porquets, l'Aneguet lleig... La caputxeta vermella. La caputxeta... Quin més? A veure, sabeu algun vosaltres? Digueu. El de... La Ventafocs... Molts contes. Tots aquests contes li va demanar a la iaia llegida si li podia deixar. I se'ls enduia cap a casa. I cap a casa seguia rumiant. I què faré? Triaré un. I per què he de triar un? Va pensar de cop. Podria agafar-ne uns quants, o tots fins i tot, esparcir-los i anar saltant d'un conte a un altre. I cada vegada que em cansés d'un conte, viuria en un altre. I dit i fet, se'n va anar a un bosc, a una zona plena d'arbres, va esparcir tots els contes per tot arreu i va tancar els punys amb força, i els ulls també amb molta força, i va fer un salt gegant, fuà! I pum! Va caure dins d'un conte. A quin va ser el primer conte que va anar? Quin és el conte que més t'agrada de tots? A mi, el de les cabretes. El de les cabretes. I què passa en el conte de les cabretes? Que el llop es vol menjar les cabretes, El llop es vol menjar les cabretes, però per sort... però que la més petita l'amaga molt bé i el llop està molt dit i no la va poder trobar ni les va menjar. Mira que bé. Mira, Doncs en aquest conte entra en Garrell i viu durant un temps, coneix a les cabretes, coneix el llop, també es fa amic del llop, perquè al final tots són bons i dolents, i s'hi passa uns mesos. Al cap d'uns mesos, avorrit, diu: jo vull canviar de conte, i salta a un altre conte. A quin altre conte? El de la caputxeta. El de la caputxeta vermella, que tots el coneixem. La caputxeta vermella s'ho passa pipa amb ell. Van amunt i avall pel bosc, ho construeixen cabanes, fan de tot. Però uns mesos més tard torna a estar molt cansat de la caputxeta vermella. I què fa? Canviar de conte. I així successivament. Es passa anys i anys anant d'un conte a l'altre. I al cap de tots aquests anys pensa: és xulo viure la fantasia, però a mi m'agradaria poder decidir què passa en el lloc on soc i crear noves històries. I així és com decideix sortir del món dels contes i convidar a tots els personatges, tots els mags, totes les bruixes, bruixots, follets, fades, tots els animals de totes les històries, a venir aquí, al bosc d'Argelaguer, i començar a construir tota aquesta zona de cabanes on poden passar les fantasies que més que us pugueu imaginar, tot allò que vulgueu. I aquí és on neixen les noves històries, històries com la que nosaltres us acabem de contar. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Ves aquí un gos. Ves aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat.